De totes les teues aficions, quines més t'agraden fer? De les meves aficions, el que més m'agrada fer, i encara faig, espero poder fer, és teatre. Perquè faig teatre aquí a Vinaròs, en l'aula de teatre de Vinaròs, i m'agrada molt fer teatre. Vale. T'agradaria llevar algun concret del nostre poble? Llevar? Com un monument o algo? Me poses un compromís ara. A veure, per gustos colors, vull dir, hi ha gent que m'agradarà més alguns monuments, altres menys, però bueno, tenim que ser tolerants una miqueta en tot el que hi ha al poble, hi ha que acceptar que hi ha gent que té altres gustos i hi ha coses que a mi m'agraden més, m'agradaran menys, doncs tenim que lidiar una miqueta, però bueno, no tinc cap predilecció per llevar cap monument, almenys de moment. Quan te'n vas interessar per la cultura del nostre poble? Com me vaig interessar? Mira, vaig començar a fer teatre aquí a Vinaròs farà 8 anys. Jo ara tinc 23, en faré 24, amb la qual 16 anys, si no m'equivoco, tenia 16 anys, vaig començar a l'aula de teatre als 16 anys. També participava en altres coses, vull dir, algun event cultural que se solia fer així més popular i me demanaven col·laboració, doncs sempre col·laboràvem, però bueno. D'alguna manera sempre ha estat el cuquet este de la cultura. Quins anys tenies quan vas començar a treballar? Quants anys tenia? Home, començar a treballar no és que hagi començat, amb arrencat i hem parat, però mira, vaig començar a treballar farà 2 anys, treballava a l'estiu a Penyíscola, a un càmping d'animador, treballava d'animador turístic a un càmping durant l'estiu. I aquí a l'illa, justament, també vaig treballar però ja de pràctiques, perquè vaig fer el curs de monitor i vaig fer les pràctiques aquí a l'illa. Vale. Has treballat tota la vida en això o també en més coses? En això és en política, en animació... A què te refereixes, a veure? Pues no sé si has treballat, no sé. A veure, he fet també, mira, he fet de cambrer. Per exemple, he servit taules, he preparat copes, he fet d'animador, inclús he estat a una panaderia tenint al públic servint barres de pa. Ara estem aquí treballant a l'Ajuntament, vull dir que no me cauen els anells per fer res. Si n'hi ha que fer alguna cosa, se fa i ja està, no hi ha cap problema. Com va ser la reacció de la teua família quan li vas dir que te van elegir per a ser concejal de Cultura? Se van assustar tots. No, a veure, doncs al principi s'alegren per tu perquè no deixa de ser una cosa nova, que és bonica, que és una nova etapa de la vida, però bueno, patissem una miqueta perquè aquestes coses sempre són una mica delicades. Hi ha gent que a vegades parla bé de tu, parla malament, tens una família de clar, tens un pare, tenim un pare, tenim una mare, tenim germans que es preocupen per tu, però bueno, ho viuen bé, de moment ho viuen tranquil·lets. Què volies ser quan eres xicotet? Què volia ser? Jo volia ser actor, però tampoc un és tan bo com per dedicar-se al teatre. Vull dir, hi ha gent molt més bona, hi ha gent que té molt de talent i és boníssima. I això del teatre és una cosa que només arriben 4 de moltíssimes persones. Vull dir, també vaig estudiar integració social, també volia dedicar-me al món social, per exemple. Tinc els estudis però encara no m'he pogut dedicar professionalment. Però bueno, de coses que vol ser de menut i que vol ser de gran n'hi ha moltíssimes, però al final un va fent el que pot, no? Què és el que més t'agradava fer quan eres xicotet? El que més m'agradava fer quan era xicotet? Mira, quan era menut, a l'estiu anava a la platja i no és que me passés 2 hores, 3 hores o 4, estava tot el dia i acabava moreno com un conguito al final de l'estiu. I jo me passava hores baix a la dutxa, que les dutxes que ja no estan, que eren les altes, diguéssim, que te caia l'aigua, i estaves hores i hores allà baix i acabava negre, perquè pareixia que vingués un altre país, però m'enxissava estar baix de la dutxa, així tu podies estar amb ma mare. I escarbar l'arena i fer passillos i fer piscines allà a l'arena, en l'aigua, bueno, m'ho passava de meravella. No me feia falta anar a mi a la platja, jo me muntava la meva pròpia pel·lícula a les dutxes i era feliç. Muchas gracias. Muchas gracias y esperamos que te pases por aquí y bueno. Jo, les vegades que em diu que passi, jo vinc, parlem, vull dir, no tinc cap problema. I moltes gràcies a vosaltres, que sou uns artistes, sou uns periodistes molt bons, esteu gravant, aquí esteu fent entrevistes, tenim uns mitjans que són una meravella, ja sabeu, jo sempre que me diguéssiu, jo vinc encantat aquí a l'any.